Hola, Marrec, som l'Uni Girona i ens han dit que esteu preparant el 3 de 9 per Fires i des d'aquí volem fer-vos saber que som conscients de la dificultat de la torre, que sabem el que costa assolir nous objectius i que us animem a entrenar i estem segures que ho aconseguireu. I si el que voleu és fer una 3 de 9 però que sembli un 3 de 10, us deixem la nostra pròpia enxaneta.